l'últim combat. L'última batalla. L'últim esforç. No podem perdre mai l'esperança. No la perdrem. Perquè podem. Podem aconseguir-ho. I tant que podem. Uns quants exercicis més i s'haurà acabat tot. I demà serem lliures. Fora preocupacions. Fora. Responsabilitats. L'últim. L'últim. L'últim de tots. I s'ha acabat. Ens despedim. A reveure. Adéu. Adéu.